aviam. Historiada de ferro colat. Perquè les paraules, quan s'han mamat d'un pit, ja no són un simple mot, sinó un fet, una carícia, una mirada, un bes. I en lligar-nos la llengua va ser com si ens lliguéssim les mans. Però en silenci vam continuar escrivint. Que veia, que hi havia aquí que ganava, però de tota manera...